quanta penya, no? Que animal. Hòstia, hòstia. Ei. Hòstia, nen. Oh, hòstia. Total kills 31. Però mira, vale, bueno. Tenies que fer el màxim que poguessis. Era una missió opcional, no tenies que fer tampoc un... Hòstia. 31 morts, tu. Vaya colla. Clar, aquesta la puc fer quan vulgui, puc tornar i guanyes, vas guanyant... Vale, guai. Està bé saber-ho. Ja no me'n recordava d'aquesta, d'aquest tipus de missió. Bueno, anem a... Hòstia, que bo, tu. Aviam, ara aquí em posa... Tinc que anar... Vale, aquí hi ha la segona part del Pop Stars, diu, no? Anem a fer-la, va. Llàstima que aquí... M'agrada molt, aquest joc. Tinc poques pros que dir en contra del joc, no? Però... No recordo, em sembla, que no hi ha l'opció de... L'única opció que tens d'anar ràpid a un lloc és agafar un taxi, que també és la manera, no? O sigui, és el viatge ràpid que hi ha en altres jocs, i llavors aquí és agafant un... Ui, aquí hi ha una banda, va, vinga, què? Una mica d'esbaralla? Va, vinga. Que tenen ganes d'esbarallar. Vinga. Toma. Ja, mireu això, Veure si em surt. Toma. Va. Toma. Quina ceba, tu, quina carnisseria. Bueno, una altra caixeta aquí. Bé, ja tenim més calés, 10.000 llencs. Hombre, què té menjar? Aviam, tens menjar, noi? No, res, que va. Menjar aquí. Hi ha una missió... Una missió secundària, la fem o què? Hey, wait! Vinga, va, sí, anem improvisant. Mira, aquí hi ha menjar, What do you need? A ride. Wait in a second. Okay. Està dient algú? Tens aquest, merda. A veure què foto? What the hell? Li he fotut en el poli una ceba. Ja no tinc que anar, escapar-me. That asshole was sleeping with my girlfriend. You can't just punch a cop. I know. Gotta have a getaway with. Really appreciate it. A little warning would be nice. Oh, right, okay. You gonna pull this shit, you gotta learn to drive. Think about dumping that girlfriend too, alright? Well, she's not exactly my girlfriend. I really like her though. She's got a nice smile. Dresses real nice.
You're not even dating her? Not yet, man. Gotta be optimistic, though. Son of a bitch. Is she with that guy? You mean, like, right now? Come on. Son on me. Anything on us. Son of a bitch. Un anul·lat? Vale, un anul·lat. Ara en queda una. Un altre cotxe, tu. Vale, ja està, alliberat o no? No, em segueix un altre. What a getaway. Merda. Ah, no, ja està, ja està. Ja està. Ara què? Volant coming off. Vale, ja està. S'ha baixat. Ja està, missió completada. Hòstia, ja, mira, ja he pujat de nivell, Ja tinc face experience i ara em donarà coses, suposo. $2.000 que m'he guanyat. Guai. Molt bé. Anem a fer la missió principal, la segona part. Anem a fer la missió principal, la segona part. El Popstar, aquella estrella de pop. Tinc una per aquí. Hòstia, ho sento. Una ceba. Des de luego no sóc gaire bon conductor, ja ho veig. Uns desastres que tela, Vinga, va, aquí està. Vale, segona part del Popstar. Hòstia, Druc, què diu, Luc? Vale, les càmeres. Vale, ara ho entenc, això. Ara ho entenc. Tinc que desactivar les càmeres, em sembla. Autopark. Vinga. Però tindria que desactivar primer. Merda. No era això que volia fer jo. On estava la... Com així? Hòstia. Quin savallot, tu. Dins el container. On estàs? Ja ha marxat. I ara què? Vale, hack de càmera. Ara tinc que hackejar la càmera. I això com es feia? No me'n recordo. Hòstia, merda, això em sembla que és complicat, Vale, és un còdic de números. 3, 7, 4. Ara em diu els que estan bé, invalid, placement. Vale, el 3 i el 4 estan bé, però no estan en el lloc correcte. Provarem així. I els altres no existeixen, o sigui que ni el 9 seria el 5, per exemple, i el 6. Ara em diu que també estan invàlid. Hòstia, tu. Vale, llavors quin és el que no existeix? Tampoc el 6, tampoc. Vale, el 7. Llavors el 5 posaríem aquí. El 3 i el 4, per exemple. Hòstia, només un? Merda, tu. Vale, doncs ara aquí tindria que ser el 5, perquè el 5 ja l'hem provat en el de dalt. Se suposa que ja no... Aquí seria el 5. Aquí podria ser
el 4 i aquí el 8. Hòstia, doncs aviam, doncs el 9, no? O el 0, quin queda llavors ara? Hòstia, el 0, el 2, el 2 ja no existia, el 9 tampoc, el 0 no, el 0 pot ser. Hòstia, no, tu. I l'1? Hombre! Hòstia, que just! Mare meva, tu. Molt bé. Vale, US Surveillance System. Ara tinc que anar a buscar el d'allò a la casa. Look Full Park. Vale. Mira, anem a arrasar. Ens dona temps perquè això em sembla que no va per... Mira. Guapo. Vale. Tope espiritual, Vinga, ara hem d'anar a la casa. Em sembla que és a casa que tinc un ordinador. Em sembla, Sembla recordar que tinc que anar a casa. Tinc un ordinador. I llavors és d'allà transmetre o alterar o alguna cosa, no sé, no recordo. Passar un fitxer, no sé. Ara ho veurem. M'ha molat aquesta missió, de la... Anem a veure una mica de drink. Dragon Kick. Apa, ja tenim aquí força per un tubo. Anem per aquí. Open, aquí hi ha menjar. No, és veritat. Hòstia, tenia que haver agafat un cotxe, Ai, senyor. És igual, també un passeig tampoc no m'anirà malament per les cames i pel cor. Hòstia, ha fet una merda. Tinc que anar-me a rentar ara que tinc que anar a casa. Ara veureu com es renta i queda el quimono aquest tan guapo. Vale, com que tinc que anar aquí, ara tinc que anar a l'apartament, em sembla. Vale, us sé, security a casa. Tinc aquí l'ordinador. Molt bé. Aquí. I ara em rentaré, ja veureu com em rento. Vinga. Access, ara tinc que anar aquí. Central. Vale, no, tinc que fer aquí. Vale. I ara enviar aquest arxiu de la gravació. Connecting. Ah, tinc que identificar, és veritat, ara me'n recordo. Identifiqui. Vale, és el del maletín, em sembla, I'm positive ID of suspect. Em sembla que és aquest, el de negre. Llavors ja dono ordres i la policia l'arresta. Perfecte. Em sembla que ho he fet bé, Hòstia, que guapo. Sí, no? Caltenc. Reports. Em diu que... Bueno, tot això ja està actualitzat, però m'ha dit que truqui. Que truqui el Tank. Inspector Tang, this is Wei. Fang Shan is down. Popstar will have to reach out to another supplier. I'm thinking we bag them both at once. Com va de merda el tio de sang. If I'm gonna get close to him, I'm gonna need a good disguise. Can you have your people send something over? Porta el nas sagnant. Keep me informed. Got it. Està fet una merda el tio. Està fet una merda. Mira, he fet el cas, veus? He tancat el cas. Perfecte. Missió completada. Guai. Molt bé, em dona més estrelles de decoració. Ara pugem quasi de nivell. I m'ha faltat un pèl per pujar al segon nivell de policia.
Vale, ara anem a rentar-nos una mica, tu, perquè fot pena, això, Mireu això que fot pena. Anem a rentar, anem a fer un riuet, que també el necessita. Mireu. Toma, cuidado, no te l'enganxis, tu. Vale, i ara es rentarà. Ara veureu com li desapareix tota la sang del cos. Quan es renta, se li va totes les taques de sang, de la cara i de tot arreu. Ja està, ara ja té el kimono ben net i ben maco. Veieu com canvia? Està guapo el tio ara, cabron. Sí, vinga, va, anem-hi. Anem-hi. Com que he tingut un problema amb el mòbil amb el temps, m'arriscaré a fer m'arriscaré a fer... Aquí hi ha una missió, què és això? Hòstia. Va, anem a fer aquesta missió, tu no sé què és. Mira aquesta noia, tu. Excuse me, do you speak English? I like to think so. Well, I'm Speak English? No, jo català. Yeah, Wait, what do you mean? Oh, yeah, I speak English. I kind of guessed. What can I do for you? I'm looking for this place, Old Temple Academy. I thought it was around here. It's supposed to be a kung fu school, but I'm totally lost. I have no sense of where. Yeah, I think I know where it is. I mean, it's not too far. I can give you a ride. I mean, it'll be easier than explaining where it is. Give me a ride. Okay, yeah, that'd be really great. My name's Amanda, by the way, or Amy. Either one is fine. Oh, nice to meet you, Amy. I'm Wei. Gràcies, May. Bueno, això pot ser el principi d'una gran amistat, com deia la pel·lícula, no? Vinga, ara què? Ara agafo un cotxe? Hòstia, amb la moto tinc que anar, no fotis. Amb aquesta merdeta no em dóna opció una... Hòstia, ara tinc que portar-la amb moto? Aviam, select... Color. Just for one day. Accept vehicle, change paint. Change paint. No, vermell m'agrada a mi. Aquesta. Vinga, ara sortim amb la nena. Mira-la. So what brings you to Hong Kong? Hòstia, guapo, Thinking of becoming Chinese? no em passa la vida real i portar una roseta I just finished college. No, ni roseta ni morena. I en canvi, em passa que Figuring out what to do with my life, that sort of thing. How's that going? Vius una mica de... I've only been traveling for a few weeks, em va dient per so no on real tinc progress on the d'anar. life No fotem una llesca perquè quan But vaig I'm sol checking out Hong Kong. fer tot el boig que vulgui. So this is the Bam Bam Club. Back Mira, home I Plum saw Bam Bam. restaurants. Ah, ella treballa aquí? This. Don't let the locals hear you say that. Plum Bam Bam. But I'm checking out Hong Kong. Ah, vale, és com una... What about you? You got it all figured Vale, out? vale. Li I wouldn't demana say que li that. faci com una guia I got a turística few dels jocs més... I'm working on clearing up. I ara les Maybe once that's dealt with, guanyar, I'll ara get to figuring demana out que vagi al life. temple budista. Oh, yeah? Ja el coneixeu, ja ho heu vist, però... Well, the trick to Hong Kong is learning to live by ancient per Chinese saber, wisdom. per quedar-se Look ella amb la both ways copla before d'una crossing the street. Always Bueno, buckle your pues, seatbelt. sí que per- And only apply makeup at red light. senyoreta. Don't text and drive. Vaig and xerrar, that no sé kind què of m'està thing. dient, Words to live by. Mira, un altre. Wow. This is a pretty cool place for a kung fu school. Fortunately, the school isn't in the temple. Well, not that temple El temple anyway. de Didn't they Shaolin. use this temple as a backdrop for, what was it, Fists of Carnage? No, it was using the grandfathers of the Shaolin Fist. Molt bé, molt xulo, Veus, ara ja ho ha vist. Ara diu, ara porta'm un altre lloc. Ah, vale, l'escola... Ara. Ara volia arribar aquí, jo. Per arribar a l'escola d'arts marcials. Ara ho veureu. Que és allà on em suposo que m'obrirà l'opció de buscar les estatuetes de Jade. Unes figures, que llavors això guanyes tècniques de combat. Ah, això ja m'agrada més, Això ja em comença a molar més. Mireu, és aquí, veus? Vale, m'haig de quedar amb aquesta ubicació, suposo que se'm quedarà marcada. Isn't this school supposed to be in a temple? Ella va a l'escola, ara? No fotis. Ah, mira, és aquí.